amb el convenciment que empreses, institucions i universitats i centres de recerca s'enriqueixin mútuament com a fruit de la seva col·laboració, el govern va impulsar fa uns anys aquest pla de doctorats industrials. Un pla amb el que les nostres empreses guanyen en competitivitat, incorporant els avenços científics i tècnics que es desenvolupen a les nostres universitats i centres. I si ens comparem amb els països del nostre entorn, certament tenim un problema de productivitat. I sabem que a la nostra economia li costa ser efectivament comparable als indicadors i les mitjanes del nostre entorn europeu. Tan cert com que sabem que només apostant pel talent podrem guanyar aquests punts que en termes relatius encara ens distancien del que podria ser la mitjana que ens convé assolir des del punt de vista europeu.